23 d'abril, dia del llibre i de la lectura. Cada dia és un dia del llibre, o hauria de ser dia de llibre i de lectura, si més no com a part de la rutina personal. Escriptors, metges, metges que escriuen amb certa professionalitat o no, pot ser un dels més paradigmàtics en la literatura internacional és Luis Ferdinand Celín, un metge, aquest és el seu pseudònim, un metge que conta la seva pròpia autobiografia, un metge molt problemàtic, desertor de la guerra, i que conta l'autobiografia d'un soldat que es fa passar per boig i que refugiat en aquesta locura deserta de la guerra. Un llibre publicat en l'any 32, amb una literatura i amb un estil molt iconoclasta, molt poc acadèmic, molt descuidat, molt desinhibit i que va ser molt polèmic. El llibre en si mateix i l'autor, perquè l'autor era un reconegut i un radical antisemita que acaba també exiliant-se de França per viure a Dinamarca després de la guerra, on va publicar el seu últim llibre de memòries anomenat Nord, El Norte, El Nord. Un clàssic que heu vist en el Facebook d'aquesta iniciativa d'exposicions sobre escriptura i medicina, el Luis Martín Santos, Tiempo de silencio, el franquisme, els anys 40, un jove, Pedro, un jove recient llicenciat en medicina, que està fent el doctorat, que treballa en rates en un laboratori d'investigació i que en el context d'haver de buscar en la misèria de la societat en la que li ha tocat viure i investigar materials per a la investigació, acaba en els baix fondos de Madrid, embolicat en un tema d'una xica jove que ha tingut que avortar i ell trata d'ajudar i en aquest context pues, al final és detingut. No vaig a fer un spoiler. L'obra de Martín Santos, un psiquiatre de Madrid, madrileny, que és reconegut com un dels innovadors de la literatura en plena crisi autàrquica de la societat franquista dels anys 50. El llibre es publica per primera vegada en l'any 62, amb un estil molt atractiu i molt literàriament molt innovador en aquesta època. Martín Santos va morir jove i la seva obra és molt limitada. Tiempo de destrucción es va publicar, segon llibre seu, després de la seva mort, com a llibre pòstum. Tinc també per ací un text prou equivalent al que acabo de contar, però en aquest cas autobiogràfic, un diari d'un metge valencià, Vicenzo Ribes, Santa Maria, que quan acabà la carrera va fer el seu pràcticum, va passar 3 mesos treballant com a metge en el sanatori de Fontilles, i podeu imaginar que a principis dels anys 40, en l'any 42, quan ell fa el seu diari, diàriament escriu les seues experiències, el sanatori de Fontilles era veritablement un infern, en unes condicions de postguerra, de crisi, tractant directament amb malalts de lepra, una malaltia en si mateix ja prou estigmatitzada. De forma que el llibre és molt estimulant des del punt de vista literari i des del punt de vista també del jove metge que arriba a un lloc i que se troba enmig d'una catàstrofe inesperada i rep una experiència emocional molt forta que plasma molt bé en aquest llibre biogràfic. Molt paregut en quant al context, però en una altra estètica, òbviament, és aquest llibre de Cento, un médico novato, el doctor Uriel, que Cento, el seu dietari, el seu diari, el va convertir en una obra, en un llibre de còmic magnífic, molt il·lustratiu, molt bonic i amb unes converses, amb una dificultat literària important per combinar precisament la dimensió plàstica, estètica del dibuix, i que me va regalar una amiga, Elena, i el propi Cento me va dedicar. Amb molt de gust. És recomanable a tots aquells que sigueu aficionats a la literatura del còmic. Cento és una persona, és un autor ben conegut i ben reconegut. Continuo amb un parell de recomanacions més. Aquest és un best-seller en Gran Bretanya, un doctor Henry Marsh, un metge neurocirurgià molt afamat, molt prestigiós, però amb una modèstia i amb una dimensió humana que és la que se li hauria de reconèixer a la medicina com a professor. Ell conta des dels seus passejos en bicicleta per anar a l'hospital, un neurocirurgià que s'enfronta cada dia amb problemes gravíssims, inesperats, de vida o mort en el quiròfan en els que ha d'intervindre,
que ell mai havia volgut assumir professionalment com a vocació i que se veu per la seva biografia professional abocat ahir, i que reflexiona no tant per a exhibir els seus mèrits i la bondat i la gran capacitat tècnica d'intervenció del neurocirurgià en les malalties del cervell, com els fracassos i el risc, l'estar enfront de la vida dels altres en les teues mans. I això ho plasma molt bé utilitzant casos clínics i una literatura, un estil literari molt directe, molt pla, molt fàcil de llegir. I acabaré en dos textos més literàriament per a mi molt interessants. Un és aquesta novel·la que escriu un escriptor colombià, Héctor Abad Faciolince, al voltant de la seva família i sobretot de la biografia i la mort de son pare. Héctor Abad és escriptor, no és metge, però son pare, Héctor Abad Gómez, era el catedràtic, era professor en Medellín de Salut Pública, i justament la seva biografia en favor de la salut, de la sanitat i de la millora de les condicions de salubritat i de vida de la societat colombiana, la seva lluita contra la violència entesa com a malaltia i definida com a malaltia social, va fer que finalment ell fora assassinat per incontrolats, per paramilitars, justament per les seues idees. La història familiar és una història molt dramàtica que Abad Faciolince explica molt bé i que digerix molt bé després d'aquest esdeveniment que era passat durant més de 15 anys i que sap contar d'una manera molt emotiva i molt personal. És un llibre molt recomanable perquè reflexa l'ambient mèdic, l'entorn de la salut pública en Colòmbia, les dificultats que té i sobretot una història familiar que és una radiografia dels valors i de la pluralitat d'una societat tan complexa com és la societat colombiana. I acaba amb un llibre que pot ser el més colpidor de tots, d'un psiquiatre, Viktor Frankl, que inicialment era deixeble de Freud en la Viena dels anys 20 i que posteriorment a això, de família jueva, igual que Freud, pues va patir les conseqüències del nazisme, va ser empresonat, tota la seva família va ser sacrificada i va morir en els camps de concentració o d'extermini, i el propi Frankl va sobreviure. La supervivència la narra d'una manera absolutament directa, reflexiva i literàriament molt atractiva al llarg de les primeres pàgines, la primera part del llibre. El hombre en busca de sentido és una justificació des del punt de vista de la seva pròpia biografia de la importància que té el trobar el sentit a la teua pròpia vida com a element sanador i sobretot psicoterapèutic. I no és a través d'una teorització sinó de la seva pròpia biografia del dia a dia en els camps de concentració, la superació dels treballs forçats, del veure els companys i els amics morir dia a dia. És un text molt dur, però és un text d'una profunditat humana inigualable. Bueno, crec que aquestes recomanacions són suficients per a posar una llavor més a la vostra afició a la lectura, incentivar la lectura, i crec que cal continuar en aquesta lluita per fer-nos més humans avui, 23 d'abril, Dia del Llibre.